Avui, 27 d'abril, s'ha celebrat a l'edifici Salvany del Departament de Salut la primera jornada de treball del Pla Interdepartamental de Salut Pública, l'anomenat PINSAP, que va ser aprovat pel Govern al febrer del 2014. Hi han participat més de 150 persones implicades en alguna de les 30 actuacions dutes a terme o en els grups de treball posats en marxa. La jornada de treball està presidida per Boi Ruiz, conseller de Salut, que ha mostrat el compromís de tot el govern en el pla. La doctora Maria Neira, directora de Salut Pública de l'OMS, a la conferència inaugural ha ressaltat la importància de les estratègies de salut en totes les polítiques. Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, ha mostrat un exemple del que és el PINSAP, el cicle Lletres i Salut. Després, tres grups de treball han revisat els assoliments i els reptes futurs dels dos eixos del pla i de la seva aplicació territorial en el marc del projecte de salut comunitària ComSalut. Antoni Mateu, secretari de Salut Pública, que ha projectat un vídeo en el balanç del primer any del pla, ha ressaltat que el PINSAP ajudarà a allargar els anys en bona salut de la població. Això es farà tant a través d'actuacions concretes sobre l'entorn i sobre les persones i les comunitats, com incorporant el test salut a l'hora de valorar l'impacte que poden tenir les polítiques.